Efectivament, com diu Rafael, d'alguna forma em responsabilitzo d'haver por davant i haver arribat al final d'aquest viatge, que per a mi era el dia d'avui, no? Arribar a Barcelona i poder presentar pues, el compendi del que és l'obra poètica de Josep Maria Ullà, l'estudi, i d'alguna manera quallar tot un treball no només de meu, sinó de Rafael, de Mariona i de més gent que ha anat rescatant textos inèdits, ajuntant-los als textos que ja coneixíem, als textos editats, etc. Per tant, estem així, suposo que hi ha gent de Barcelona i tal, però m'alegra molt de veure la colla de Sabadell, per la que tinc feblesa perquè vaig viure a Sabadell i d'alguna manera és una part molt important en la meva vida i d'alguna forma també el que justifica que m'hagi encarregat de Josep Maria, del seu treball, no? Van coincidir allí per un accident, literalment un accident de moto. Vaig caure en un bag, una motocicleta i tal, i em vaig quedar en el coll, i el centre on treballava vam anar a buscar un altre pobre que fuera a fer classes i van trobar la Josep Maria, sembla, no? I quan vaig tornar al cap de 2 mesos, després de l'accident, de la cama enguixada i tal i qual, m'han presentat un xicot que m'havien parlat molt bé d'ell, molt sensible, molt tendre, molt gran poeta. Dic, hòstia, a veure qui serà no? I era Josep Maria, xaval, efectivament molt tendre, molt banxí, molt sincer, no? I vam fer una amistat, producte d'un accident. Allí vam trobar fent classes, amb Bordas, que està aquí, que també era un membre d'aquest claustre d'aventurers, i van començar a emprendre certament aventures literàries i personals. Recordo un projecte que vam fer, que és per el que estem fent avui així, que es diuen que les ciutats s'assemblen, no sé si saps tu per allí, diuen que les ciutats s'assemblen, no? El rotllo era, la teoria era que Alcoi i Sabadell es pareixien molt. El tèxtil, no? El vindre d'un món industrial, ens feia d'alguna forma ser molt paregut. Jo la primera vegada que vaig aterrar a Sabadell vaig sentir els telers. Clar, per un tipus com diria del terra de telers, per a uno que ve de València o ve de Nova York, pues igual li sembla, però els que venien de les sofatines i tal, diu, hòstia, estic en casa, no? I d'alguna manera lligàvem d'alguna forma, aquest món industrial, no? Venien de 2 ciutats subjectes a horaris rigorosos, responsabilitat, no vivíem el relax del món de l'agrícola, tampoc això, però teníem una idea del que era el compromís i la responsabilitat. I bueno, tot va, que vam fer bona colla i vam muntar diverses coses. Dic tot això perquè el meu treball, a l'hora de treballar sobre el Josep Maria, va molt vinculat també als treballs que vam viure en aquell moment, no? Que després van constantment pujar i baixar de Sabadell al Coll. Vam estar muntant el centenari de Fernando Pessoa l'any 88, ja veus tu, quasi res, el centenari de Fernando Pessoa de Sabadell i el Collans, una aventura, una gosadia de l'edat suport, perquè ara ho veig i dic, hòstia, però què? Van fer viatges a Lisboa, la Fundació Gulbenkian va pagar alguna cosa, van muntar un bolo de teatre en el Teatre de Belles Arts d'allí de Sabadell, el Mariner, quasi res, de Fernando Pessoa, traducció de Josep Maria, jo què sé, direcció de Jordi Cantó, viatges de Xavi Terol, bueno, és un desgavell que avui ja seria impossible, però en aquell moment ho fèiem, vam pujar a Sabadell i vam fer així moltes coses, no? D'alguna manera el moment culmina quan Josep Maria, que no escriu o que no escrivia o que a poc a poc anava escrivint, es presenta un premi i el guanya. El premi era el Premi de Poesia Manuel Rodríguez Martínez, que així tinc l'editor, de l'any 88 també, estic així remuntant-me molt anys perquè no s'entén el que estic dient, i guanya el premi del Coll, per més INRI torna a haver l'altra vinculació al Coll Sabadell, Josep Maria guanya el Premi de Poesia i comença el cicle, perquè Josep Maria, ja després ho comentarem, és un home que quan comença i escriu ja té una espècie de fulla de ruta, ja té un programa que d'alguna forma anirà complint, des de la part lírica, de la part més o més teatral, assagística, etc. Clar que l'any 88, en aquell primer llibre, que era petitó, ja marca un pròleg
que apenas té plana i mitja, que ja diu tot. Jo crec que ho va dir per pura intuïció, per xamba, escriu el seu pròleg, l'escriu ell mateix, i si tu ara l'analitzes, la prova està que en el llibre era el text que encapçala tot el mogollon, dius que està tot. Si tu vas destriant, veus la sèrie de claus sobre la mentira, l'error, el conflicte, l'ànima i la civilitat, etc., que fan que sent un jove autor i un home que d'alguna forma comença, i en aquesta primera obra ja posa en marxa tot un projecte de vora de 40 anys de poesia, que es diu Pronte, perquè malauradament se'n va anar Pronte de forma sobtada, però l'obra, almenys l'obra poètica, estava tancada. Jo tinc la impressió, ja ho vaig xerrar d'en Rafael, ell se'n va i ho deixa tot atado i bien atado, o sigui, l'obra, la poètica estava acabada, crec jo. Per tant, és un tipus especial, i més ara que, bueno, han passat X anys, mires la seva obra, és un tipus que d'alguna forma, veient-ho ara als ulls, d'alguna forma volia ser, no sé si s'hauria de ser, no, perdó, volia ser com el Pessoa, que en aquells anys també miraven molt, no? La idea està fascinant d'un tipus que construeix una obra, com una espècie d'arquitecte, construeix una gran obra, i aquesta obra s'edita en part, l'altra obra queda completament edita, però dona exactament igual. I d'alguna manera Josep Maria projecta aquesta voluntat quasi enciclopèdica a l'estil de Pessoa, de dir, vaig a fer-ho tot. I dius, bueno, com tot? Pues sí, perquè té una gran etapa de periodisme, quasi d'activisme puntual de redaccions en premsa, té una gran part de la seva obra vinculada a l'assaig, que en els últims anys té el protagonisme central, vinculada a la Fundació Fita, té una tesi que a mi quan me la va comentar fa 1000 anys sobre la metafísica lírica era Borges, Machado i Riba. Dic, hòstia, tio, quasi res, no? 3 mostres de 3 grans literatures, i diu, no, és que jo considero que hi ha una vinculació, etc. I la munta i la llança, no? Té tota l'obra d'assaig, d'obres importants, densíssimes, que a mi em costen realment, a mi la poesia no, però l'assaig seu ens resulta un poc sorprenent perquè no costa arribar a aquesta entelèquia metafísica, que el tipus era, que és poeta però és metafísic, i era filòsof, i clar, hi ha coses que els que som així un poc més de tocar terra ens costa un poc accedir, no? Però sí que ho té aquesta part de l'assaig, té la part de narrativa, sí. Podries parlar perquè et sentim, els de darrere? Ens falta el micròfon, sisplau. Sí. Va. Bueno, pues, a part de lo que és... Se'n ve ara? Sí? Millor, no? Bueno, el que estava dient que al marge de la seva obra d'assaig, pensament i premsa, té narrativa, encara que és narrativa inèdita, jo li vaig encomanar fa també molt de temps, per una col·lecció que era una espècie de versió que farà sobre el comte Arnau, etc. I me la va fer arribar i després la vaig fer arribar al germà, perquè digueu més coses, perquè així passarà com amb el Pessoa. Tu vas rascant, vas furgant i vas trobant coses, i més en el món actual en el que els ordenadors, jo sé que la família i Miquel han estat fusant en els discos durs perquè estic segur que hi ha moltes més coses de les que avui no tenim així, almenys en el que és poesia. Per tant, té després la seva secció de l'obra de divulgació, els cursos. Un bon dia em diu, no, ara estic en la Fundació Fita de Girona amb el doctor Joaquim Jubert, etc. I estem fent cursos que tot ja em qualla després amb el cicle dels flaners a la finestra, flaners des de la finestra, etc. que és una visió sobre la història de la cultura, etc. Vull dir que és un senyor dedicat al 100%, dins de la seva semblança com a un home molt lleuger i molt pròxim, té una dedicació al 100% en el que és la creació d'una obra, diguem majúscula, obra literària de tot tipus. El teatre, té tot el cicle de la intempèrie vinculada a la descripció de personatges emblemàtics com Don Joan, el Faust, etc. Calígula. Hi ha darrere seu sempre una voluntat ambiciosa, i en això és un tipus que m'agrada, és un home ambiciós, un home que
que aspira a crear una espècie d'obra quasi global, total, en la que al llarg d'estos 40 anys té moments que té més dedicació a una àrea determinada, pot ser la poesia, en altres moments el teatre, vinculat també a l'institut i tota la colla de xavals del teatre 2x2, en els quals està actuant constantment per ahir, i posteriorment, jo crec que a partir de l'any 2014, etc., ja està amb una dedicació a lo que és l'assaig, la reflexió, el pensament, la divulgació, etc. Per tant, no és que tingui un programa molt rígid del seu treball, però sí que és de veres que són una sèrie de maons que fan que acaben sent com un gran edifici. Ell, jo considero que és un autor, m'ho he apuntat, perifèric, no perquè siga marginal, sinó perquè és un autor que, clar, no està en la capital, no està en Barcelona, no està en els nuclis d'intervenció, d'influència, però sí que està vinculat. Ell, pensem que gran part de la seva existència no viu a una ciutat normal, viu una Talleda, que està, una vegada va estar, està les quilleries, no sé, no? I baixava a Arbúcies a treballar, tal, després va cap a Girona, però tampoc acaba a Girona, un bon dia m'arriba una carta, Monells. Puta, Monells, però on estàs vivint ara? No, una casa que també una noia d'aquí de l'institut, que no sé què, no sé molt, bueno, Monells. I les segones cartes perquè n'escrivien molt, fins que la cosa va derivar en els mails, però teníem molta carta de paper, molta gent epistolar, i sí que anava a seguir un poc la peripècia, Girona, Sabadell al principi, Arbúcies, el que és la Talleda, després Monells, i quan dic perifèric dic que és un home que no està, com ho diríem, en els cercles d'influència, ell fa la seva vida pròpia, i això particularment té un valor molt positiu, perquè té una personalitat, té uns criteris, té unes obsessions i d'alguna forma qualla i es dedica al 100% en això. De tal manera considere que és un autor que té un projecte. Ell té un projecte i en això em remet perquè us convido a llegir el pròleg, perquè el pròleg de l'any 88-89 ja explica un poc quina és la seva perspectiva, quin és el seu relat, com diuen ara els cursis, un relat. Bueno, doncs ell té un relat. La intempèrie, la metafísica, conflicte de l'ànima i el grup, l'ànima i la natura, etc. Que estic fent així un poc molt en abstracte, però bueno, més val que després ja mirem tranquil·lament els poemes. Eixa idea de projecte busca una coherència, busca una unitat que no es produeix. Per a mi, Josep Maria és un autor que té constantment conflictes, unes contradiccions que fan que la seva obra sigui interessant, que sigui estimulant, perquè és una constant lluita interna. Jo parlo en el pròleg, en l'estudi, d'una sèrie de dicotomies, en ocasions pot ser el paganisme per un costat i la religió per l'altre. És possible? Sí, perquè és un autor viu, un autor que té una obra viva, que s'alimenta a si mateixa i que constantment està en un conflicte intern. L'amor, el desamor, la mort, el rèquiem final de la poesia dramàtica, les reflexions en Déu, sí, les té. Reflexions quasi des d'un món catòlic, sí. Reflexions sobre la família, les té. O sigui, tot aquest món, però sempre d'una manera intensa i tensa. Jo, d'alguna manera, pense que l'obra d'aquests conflictes, d'aquestes contradiccions, de lluites internes, estan en 4 potes, que és, per un costat, el ser, la idea del ser, la idea del que és la identitat i el conflicte personal, la idea de jo, l'altre, el saber, que és l'afany de coneixement, l'aprenentatge constant, la regeneració constant de les idees, el sentir, que ja pertany a un món més irracional, que ja no és el saber, i que per tant entra en conflicte amb tot el tema de la lògica, etc. I per últim el que és la part activa, que és el pensar, l'actuar. Tot això comporta que la seva obra, encara que tinga gran coherència, estiga constantment regenerant-se sobre unes constants. No és que entri en contradicció, sinó que és un autor, com molts autors, i així tinc grans pintors, que constantment estan posant en dubte allò que consideraven que no es tocava abans. I per tant estan
posant en qüestió els principis bàsics sobre els quals articulem la seva obra. Bueno, una vegada feta esta prèvia, no la faré tampoc més llarga perquè encara queda molt per darrere, quan parle del llibre, ara sí que ja parlem del llibre, el llibre té la seva història. La història és la història d'un projecte de la família, d'alguna manera. La família es veu i molt ben vista amb la idea i amb el desig que deixa el Josep Maria de que es pugui editar, etc. És un projecte perillós i tentador i jo he estat clavat ahí. Hi ha moments que realment es veu un cor no de deixar-ho, però costa, tot perquè és tota l'obra, és una amiga, etc. I és el projecte d'una família que és recollir l'obra que s'havia editat i recollir també els inèdits. Això es presta, jo la primera volta que ho faig, i igual serà l'última que ho faig, perquè, has de prendre decisions, com ho ordene, quins criteris, la cronologia, criteris per cicles, criteris per obra publicada per inèdits, etc. I bé, en tota aquesta fase de dubtes, de consolidació, tinc d'agrair la persona de Rafael Ullà, de Mariona Mas, que realment han fet la gran feina. I jo vaig dir, passeu-me la feina, jo ja la faré, però si m'he de ficar jo en els discos durs i en tota l'avalanxa d'històries tecnològiques que no tinc ni idea, ni tinc cap interès en posar-me al corrent, en voler sobrepassar, i en això van ser molt tècnics, puntualment van passar els totxos en paper, en format i també en format normal i corrent, digital, i a partir en treballat. Criteris. Jo vaig ser el criteri no era un criteri cronològic, sinó era per cicles. Considerava que hi havia uns cicles determinats que no convenia barrejar. Estava el cicle d'ànima civil, que és el que inicia i que d'alguna forma es planta fins quasi l'any 2014, perquè hi ha inèdits. Després estava la poesia dramàtica, perquè ell és un home de teatre i és poeta i té 3 obres que d'alguna forma són pràcticament oratoris, que després poden inclús interpretar-se, com era el Sanija, les Noces del Sentit i el Rèquiem. Després estan les odes. Les odes són inèdites. Les odes van del 14 al 19, la part final ja de la seva obra poètica i la part final, malauradament, de la seva vida, perquè l'oda 18 tanca el negoci i és l'oda que troben quan ell no està allà, i tu lliges, i és la que tanca el cicle poètic, és l'oda 18. Hòstia, això ja està dient tot. Té una intuïció, està detectant que s'ha acabat el tema i no sé, és interessantíssima i molt bona i molt potent. La 18, la que tanca. Després estan altres poemes que van dubtar en el seu moment Rafael i jo, s'incloem, no s'incloem, que anaven des de poemes de l'any 86. Uno al seu nebot, Adrià, que Adrià tindrà ara 38. Quants anys té? 38. 38. Pues Adrià era petit en el poema, que és el poema que jo recordo que em va ensenyar per primera volta. Dic, mira, tio, este poema, he escrit este poema, que és un xiquet suposa que era acabat de néixer, era molt petit. I tu a l'enmig del poemeta ja està tot també dit. La vesprada, la transició del temps, el dia que va caent, la reflexió amb el xiquet. Té una sèrie de constants que estructuralment està ja manifestant totes les constants que planificarà al llarg de tota la seva obra, no? És un poema escrit al nebodet, que estaria de Volkers. En definitiva, quan muntem l'obra, la muntem amb aquest criteri de cicles, d'empaquetar cicles, i després ja diem, bueno, una altra tenim els cicles, com es munta el llibre? I Rafael va arribar a la conclusió, diu, hòstia, que arranca el llibre el pròleg del primer llibret, que és un pròleg molt simple, però on està, diríem, les idees claus de la seva vida, de la seva obra. La idea del desencant de l'amor, la idea de l'error,
la idea del silenci, que ell la insinua en este pròleg i que després, sobretot en l'ànima civil posterior, veus que el silenci és la culminació, és la plenitud de tot allò que té davant. Apareix també en el pròleg Déus, mort. Déus apareixen constantment en l'obra de Josep Maria. Una espècie moltes voltes de diàleg, d'invocació, d'interrogatori al Déu en minúscula i en ocasions al Déu en majúscula, al Déu cristià. Apareix la contradicció entre el que és l'ànima, el que és l'individu, el que és l'esperit individual i el que és el col·lectiu, que és la civilitat, la naturalesa. I apareix la idea de la metafísica, és a dir, el que és la consciència del ser, etc. El que no apareix és una paraula que vaig rastellar diverses voltes per si estava i que després sí que apareixerà, és la mentida. La paraula mentida és fonamental en l'obra de Josep Maria. L'últim vers, l'últim vers de l'Oda 18, tothom menteix. En altres poemes, que després ho comentarem ràpidament, no diu tothom, diu tot és mentida. No és el mateix dir tot, de forma genèrica i un poc vaga, que quan diu tothom, i tanca així el poemari, i tanca ja l'obra poètica, és aquesta espècie de gran desencant, de gran desengany, no sé si en les persones, per haver confiat, haver generat una expectativa de coses i trobar-se completament en l'hecatombe, en el desencís i en el zero. Acaba el poemari, acaba l'obra poètica dient això, tothom menteix. Però aquesta paraula no apareix en el pròleg. Suposo que l'experiència vital el va dur a que allò que era un error ja no és un error, és una mentida. I en el pròleg he intentat, d'aquella manera, intentar discriminar el que és l'error i el que és la mentida. Però són dues paraules centrals. Aquesta espècie de creença, de creure en algo que d'alguna manera és allò que ja no pots defensar perquè consideres que o bé t'has equivocat o bé t'han enganyat. I d'alguna manera la conclusió final de Josep Maria és radical. Tothom menteix. Doncs bé, a partir d'ací, d'aquest pròleg fundacional, tenim ja tot el cicle, tot el pack, diríem, dels 4, dèiem ànima civil. Bueno, dèiem al principi, després diu ànima civil. Dèiem és el primer llibre. Després va dir ja ànima civil i punto, no? Però sí que ja marca en este primer llibre de l'any 88-89, que és el que guanya el Premi del Coll, el Premi de Manuel Rodríguez, ja marca les pautes que va seguir en tot el cicle. Per un costat hi ha un Miquel Molins, si ho llegiu veureu que hi ha i li van preguntar en el seu dia Miquel Molins és un heterònim? Va dir no, però és una espècie d'alter ego, de pseudònim, Miquel Molins, que sembla que el Molins per part de l'àvia, per part de la família materna, no? Això, l'àvia paterna, la mare del pare, això, o sigui. I Miquel, suposo que sap el tema de l'arcàngel, perquè després Gabriel, per Ferrater, apareix constantment el tema dels àngels, l'arcàngel i tots que van contra el dimoni. Però en Molins apareix l'epígraf inicial, que és de Fernando Pessoa, i apareixen una doble dedicatòria, i ahí està la clau, gran part de la clau de l'obra poètica de Josep Maria. El primer llibre dedica a Vinyoli i a Ferrater. Hòstia, Vinyoli i Ferrater, pues d'alguna forma són les dos vessants, els dos camins poètics que acompanyen i que a voltes contradiuen, depèn del moment, es contraposen entre dues opcions un període diferents, no? Apareixen també les seccions que ell separava. L'ànima civil separa per un costat l'estoa, ànima civil, moral civil, etc., que després ja en l'últim llibre, que és inèdit, ja no estan, aquestes seccions. Hi havia criteris per a separar, incloure els poemes en aquestes seccions? Bueno, en la conversa que es va publicar, que jo he llegit amb Mariona Mas ho explica, però no penso que també és secundari. Després ja este llibre anticipa una sèrie d'obsessions, que és la mirada, no? La mirada de la intervenció en l'exterior. Per a mi el més interessant d'esta mirada cap al món extern és que mira des d'una finestra.
en el primer llibre, mira des de l'interior cap a l'exterior. Si el llegiu, mira des de la finestra i observa un món urbà, bàsicament a Sabadell. I en aquest llibre parla de l'amistat, del desencís de l'amor, però és una mirada des de dins de l'espai tancat, que és l'espai domèstic, és la casa, etc., passa a l'exterior. Quan passa el següent llibre de l'ànima civil, aquesta mirada s'obri, ja no és la finestra, comença a parlar una paraula que si ho rasqueu en molts dels textos és el banc. Hi ha la referència a un banc de seure que apareix en Sanitja i en l'ànima civil de l'any 90, etc. I és una mirada per complet que mira des del carrer, des de l'exterior. I el que era el món urbà en el llibre anterior ara passa a ser un poc el món de la natura. Este segon llibre de l'ànima civil és un llibre més hermètic, poemes més curts, versos més breus, és un poemari, diguem, quasi místic, en el que el tema de l'amor, la mort, el desencís apareix, però va canviant. Apareix un tema nou en Josep Maria, que després apareix en la poesia dramàtica, que per a mi és molt interessant, que és l'amor com a forma de coneixement, com a forma d'aprenentatge a través de l'altre. Este tema del jo i l'altre, l'identitat i el ser i el no ser, en ell és molt constant, però ja ara entra ja la vessant de que l'altre, que és l'altra persona, li permet conèixer el món i aprendre el món com a tal, no? Passem al tercer. Estic fent-ho ja ràpid perquè si no vaig parlant molt llarg. El tercer, que és l'ànima civil que guanya el Premi Ciutat de Terrassa, crec que és, no? I amb una edició, amb una editorial estupenda, perquè fins ara havien treballat col·leccions d'abast més reduït, més mínim. Així ja és una edició ben feta, un jurat magnífic, i d'alguna manera ve quasi a culminar el que és el cicle ànima civil. Conté les mateixes constants, però apareix així el tema intempèrie, una altra paraula de les que ell va parlant constantment, que inclús després la desenvolupa en quant a assaig. La intempèrie com a situació personal, sense cap aixopluc, sense cap protecció i, diguem-ne, a cor obert, no? Del que és la vida, no? Aquesta espècie de solitud total. Entremig hi ha 2 o 3 poemes destacadíssims, no? Uno que és el cant espiritual, que apareix en el poemari anterior, on ja diu que tota està mentida. Hi ha un cant espiritual que remunta al de Maragall, però és un poc paregut, és un poc la interlocució, però en aquest cas és molt més definitiu, tota està mentida. I després, en el segon poemari, un altre poema interessantíssim, que és el del British Museum, que és la visita que fan, crec que els alumnes al Museu d'Anglaterra, de Londres, on allí diu el somni és mentida, i en l'epitafi, hi ha un epitafi en aquest mateix llibre que diu el somni és mentida, i en el British Museum parla ja de l'error. Clar, el poema és molt ambiciós, en tant en quant aquest error que estem comentant tota l'estona fa referència un poc a l'error de les civilitzacions, en tant en quant aquella cultura grega consolidada, etc., està morta i freda en el barri d'Oxford, en Londres, completament descontextualitzada. I el que està fent allà és pràcticament una valoració sobre la cultura i el sentit de la cultura, etc. Acaba ja l'ànima civil amb uns poemes inèdits, que això es van rescatar dels discos durs que vam anar traient d'ací d'allà, on ja s'ha saltat la torera els epígrafs, les seccions de l'estoa, etc., i on apareixen, i és molt interessant, perquè són poemes desconeguts fins l'any 14 aproximadament, i adopta un to, un registre molt més sobri. Per què dic això? Pues perquè en algunes ocasions Josep Maria són poemes molt narratius, discursius. Estic ben així al de a Bordas, hi ha un gran poema on el protagonista és Bordas, Francesc Bordas, que se'n va a París. Tardor a la Rambla, és un poema llarg, el cant espiritual és un poema llarg. Estos poemes Josep Maria va concentrant-se, d'alguna manera va perdent la intensitat i al mateix temps guanya en expressió i en concentració, i d'alguna forma este cicle d'ànima civil, com a conclusió, per no fer-ho més llarg, hi ha un procés de destil·lació en els 4 lliuraments. Del primer, que és aquesta espècie
d'estoicisme sentimental, que seria el primer llibre, per dir-ho d'alguna manera, a lo que és la mística, el món hermètic del segon llibre, i després el que podríem dir que és la intempèrie metafísica de l'últim, no? D'alguna forma va produir un procés d'interiorització en els quals aquestes 4 pates que parlava abans del saber, el sentir, el ser i el pensar, que poden ser contradiccions, ell busca l'equilibri. Però aquest equilibri no va produir-se. Jo, després d'haver-ho llegit, això, no hi ha equilibri. I gràcies que no hi ha equilibri, perquè això genera que la pròpia poesia estigui contradint-se constantment i fa que l'obra de Josep Maria sigui una obra viva i que sigui capaç de ser constantment llegida, no? Que no sigui ni siquiera autocomplaent. La segona part del volum és la poesia dramàtica, faré ràpid, és una poesia, són tres lliuraments, que són 3 lliuraments on ell en el Rèquiem ho explica, diu, hi ha un projecte en aquests 3 que són el Noces del sentit, Sanitja i el Rèquiem, diu, hi ha una recerca del sentit, del significat, de buscar un sentit a tot, que és la primera peça dramàtica, Noces del sentit, hi ha una recerca de la idea de l'amor, i hi ha una tercera, que és el Rèquiem, que ja no té res a veure. La conclusió és terrible. Busca la recerca del sentit, en les Noces del sentit, que si l'heu llegit o la llegiu, és un poema dramàtic, quasi teatral, en el que d'una forma simbòlica hi ha una espècie de mística entre, la meva lectura és, entre l'ànima i la búsqueda del sentit. La noia o la nòvia i el nòvio. I entremig hi ha un hipotètic fill que no va produir-se, que és el desencontre, i hi ha un observador o un interlocutor de la nòvia. D'alguna manera, en el meu punt de vista, és l'ànima buscant un significat, una justificació del ser quan parla del seu esposo, que és el de l'esposo i l'esposa que coneixem de la mística, el de Sant Juan de la Cruz, etc. I aquesta hipotètica relació, que són les noces, d'aquesta boda, d'aquest possible casament, no qualla. No hi ha un resultat, no hi ha un fill, perquè no hi ha encontre. No hi ha possible encontre entre el que és l'ànima i el ser del sentit o el significat. I hi ha un observador que està en un banc. El rotllo del banc és sempre aquell que mira, observa i escolta, com el del flaner que després apareixerà en els assajos. En el llibre posterior, en el poema posterior, que és Sanitja, ja no és la busca del sentit, és un poema d'amor. Però en el poema anterior, que és el de Noces del sentit, l'acció passa en la nit. Si l'heu llegit, és tota la nit i acaba en el dia, amb un dia de ponent. Diu, hòstia, com pot ser l'alba ponent? No pot ser contradicció, no? Que és quan arranca el dia però està acabant-se el dia, no? En canvi, el poema de Sanitja és del dia. Tots són símbols. En aquests poemes dramàtics són una espècie d'al·legories en les que en Sanitja són ella, són una espècie de mariner en una barca de l'amor, que és el tema clàssic, i en el que ella, la interlocutora, que és la que està en l'habitació, perquè està en l'habitació, diguem-ne que és la vela. I en funció, que també és un tema clàssic, del vent, de les circumstàncies del mar, deriven l'arribada a un port que és Sanitja. Però la gràcia que té el poema és que aquesta relació amorosa, que és una relació de celebració de l'amor, és conscient del final de l'amor. El viatge arriba a un port, s'acaba el viatge, s'acaba l'amor, però en el fons hi ha una consciència de que l'amor és així i que per tant quan arriba la nit, perquè el poema comença de dia, arriba la nit, comença una nova singladura, un nou viatge en el que hipotèticament tant un com l'altre viatgen. Tenim 2 poemes dramàtics, la busca del sentit, del significat, de la justificació, i la busca de l'amor com a possible interlocució. La terrible resposta ve en el Rèquiem. Rèquiem és el descans de la mort. D'alguna manera, este poema, que també és una al·legoria en el que es produeix una espècie de road movie, Thelma i Louise, no? En un vehicle, el desert, eixida de la ciutat, arribada a un punt final que és una gasolinera, on hi ha un negre que toca la trompeta, que és Billy Joe, que és, en el pròleg diu que és Caronte, claro, la barca, el pas del món dels vius als morts.
El poema segueix la pauta litúrgica del món catòlic i són les nomenclatures del descans, del requiem com a mort, com a descans, com a impossibilitat, de la búsqueda que buscava abans en el sentit, no sé del sentit, i de la búsqueda de l'amor com a possible alternativa. No hi ha. I, a més, hi ha 2 versos de Requiem on diu, uno basant-se en Ferrater, perquè Ferrater és el que d'alguna forma és l'interlocutor en el Requiem. Al final del poema és que parla Gabriel, que és el Ferrater a qui li dedica el poema, diu que res no conferirà sentit, o sigui, res té sentit. En aquesta trajectòria pel desert, que d'alguna forma va ser la vida, en la que el conductor va acompanyar la tristesa, arriba a la conclusió de que no hi ha més de lo que hi ha. Per tant, el que volem és el descans. El final del viatge, dient, el paradís és una història falsa, és la història d'un error. L'expectativa d'un món millor, l'expectativa d'una altra vida és la història d'un error. I acaba dient que, que reposa l'ànima en el seu buit infinit. En aquell silenci que parlàvem l'any 89 de dir, la tranquil·litat és l'absència, el no, la desmemòria, el no ser, el no res. D'alguna manera ve a ser la culminació d'aquest viatge. Són 3 al·legories, 3 poemes dramàtics en els que la conclusió final del viatge que fa en el Requiem és l'error, és el fracàs com a tal. I amb això arribem pràcticament ja al final del llibre, que és odes. Les odes són 18 odes inèdites, molt recomanables. A mi particularment m'ha sorprendre molt, perquè les odes és també un retorn altra volta a Pessoa. Tenim a Ricardo Reis, l'heterònim, les odes i la mateixa actitud un poc pagana, etc. Estes odes ja és ho hi ha en estat pur. Així no hi ha complicitats d'epígrafs de tal autor, no hi ha seccions de tal cosa, sinó són 18 textos que estan fets d'una forma molt analítica. Si llegiu el primer vers, diguem que és una tesi, i a partir d'aquest primer vers desenvolupa el que vull dir. En aquesta tesi parla de la família, de germans, del pare, parla del pas del temps, però així s'ha perdut un poc el detallisme o la vehemència de l'anterior. Així és molt més sobri, és més prosaic i molt més potent. A mi particularment m'agrada més perquè no fa referències massa hermètiques, sinó és molt pròxim, és molt immediat, dins d'un caràcter purament de la oda. I, per tant és una espècie d'homenatges. Són odes, la oda s'han de remuntar al que és el gènere clàssic, és una espècie de celebració, d'homenatge, i encara que és una espècie de comiat o de balanç sobre els temes que li interessen, és un poc també l'exaltació dels valors que ell considera importants. La resta del llibre hi ha una secció final que són els altres poemes, que són des de l'any 86 fins a l'any 2000 i tant, que van des de poemes vinculats al claustre de professors, que és molt xulo, és el comiat d'una generació d'estudiants, a lo que és el propi nebot, a lo que és la relació amistosa amb el senyor Joubert de Girona. Són poemes diversos, però van considerar que valia la pena que estigueren. I encara que són molts d'ells són de tipus circumstancial, doncs consideren que és importants. Una volta arriba ahir, entra al meu estudi, que jo me l'he rellegit, hi ha coses que no entenc ni el que he escrit, i que em veig incapaç d'explicar-ho així ara. Algunes d'elles crec que tampoc les he explicat massa clara, que es titula L'error, la mentida i el silenci. D'ahí arrenquem, no? Arrea, va, ahí queda eso, i bé, ahí està, jo ho he fet, ahí queda eso, no? Acaba el llibre amb una cronologia que és molt interessant, perquè veu un poc la biografia, les experiències, el coneixement de persones, els llocs de treball, publicacions, tota l'evolució de Josep Maria, i per últim un treball estupendo que és l'índex general, on es fa un poc el recull de tot el que és aquesta obra. I així acaba, jo me que m'ha passat i no sé si m'ha entrat, tant sap greu. No pensava ser més breu, però
es que vine así y digo, bueno, aquí he venido a pasar un gran amigo, un gran autor, i que consti que ho he escrit. El que he fet era intentar bona global de l'això l'autor. Lamento haver-me extès, encara queda per més, però bueno, passa la paraula al mestre perquè me l'ha passat. Moltes gràcies.